De moment, una quarantena d'alumnes del centre Esmolí d'en Xama han provat ja aquesta ruta sargantana. Elena, molt bon dia. Els pares i els alumnes amb els quals han pogut parlar avui matí mateix ens comentaven que és una bona iniciativa. Per una banda, els pares comentaven que d'aquesta manera ja no han d'agafar el cotxe per dur els seus infants a l'escola i d'aquesta manera s'eviten l'embús, i els nins ens deien que d'aquesta manera podien estar més temps amb els seus amics fora de les aules. De fet, aquests dos són dos dels objectius principals d'aquesta ruta sargantana. Per una banda, evitar el caos de trànsit en els accessos a l'escola i, per altra, fomentar l'autonomia entre els més petits. Aquí on ens trobem nosaltres ara mateix, la plaça de la Moledora, és, juntament amb el Parc Municipal de Manacor, el punt de partida d'aquesta ruta sargantana que els menors fan en tot moment acompanyat per policies, tutors i també per pares voluntaris, tant a les 8:30, quan els infants entren a l'escola, com a les 2, quan surten ja per anar a casa seva. De moment, com bé dèieu, és un projecte pilot que, si tot va bé, l'Ajuntament de Manacor preveu extendre a altres centres escolars del municipi. Els alumnes del col·legi Molí d'en Xama de Manacor avui no han arribat al centre amb cotxe, com cada dia. Ho han fet a peu i no des de qualsevol lloc. Alguns ho han fet des d'aquí, al Parc Municipal, altres des de la plaça de la Moledora. Punts de trobada senyalitzats amb estrelles. Aquí comença la ruta sargantana, un projecte que pretén descongestionar el trànsit en els accessos als col·legis i fomentar l'autonomia dels infants. Com que Manacor és molt gran, Manacor és veritat que els nens no estan massa en el carrer, i jo pensava, bueno, una manera és que fer unes rutes que sàpiguen que són segures per a aquests infants i que els pares puguin estar més segurs de deixar-los en el carrer i que no també per relacionar-se entre ells a dins d'aquest horari que tenen abans d'entrar a escola i de la sortida. Els agents se'n regulen el trànsit al seu pas. El recorregut comença a les 8:30 i els alumnes es poden afegir a la ruta també des d'altres punts, com ara la plaça Madrid i el nou auditori. Les rutes que passen per l'avinguda del parc i el passeig del ferrocarril les marquen les sargantanes. Els menors de 8 anys hauran d'anar acompanyats pels seus pares. La resta podran anar tots sols, sempre, això sí, supervisats per la figura del policia tutor. Jo record quan era petita que sempre vaig anar a peu cap a escola i tenc record molt guapos, era una aventura. La meva vida és planeta i fa pas i està menys gasolina en el cotxe. Sí, i tu? Molt bé, perquè així antes d'anar a escola no hi veiem amb les amigues. De moment es tracta d'un projecte pilot que tindrà una durada d'un mes. Des de l'Ajuntament pretenen que aquesta iniciativa cada cop agafi més força per tal de poder implantar-la a altres centres escolars. Escanyà, Molde, Simó i Esté, Jaume Vidal i tots els centres del municipi que se poden acoger i que Manacor en el pròxim curso sea una ciutat de niños. Paral·lelament s'ha creat una xarxa de comerços denominats Amics, als quals els infants podran acudir en cas d'emergència. Tots estan identificats amb ferretines que representen una maleta verda.